A continuació anem a veure i anem a aprendre com podem treballar amb XML utilitzant-los com a base de dades. I és que si pensem en una base de dades veurem que una base de dades simplement és un document o un espai en el qual contingui molta informació. Però clar, normalment volem que aquesta informació estigui estructurada perquè sigui fàcilment accessible. Una manera de fer-ho és utilitzant taules, com heu vist en MySQL, però també podem estructurar la informació amb XML, com ja hem vist prèviament. Quins són els avantatges d'utilitzar un XML com una base de dades? Per una banda, és molt fàcilment transportable, només hem de portar a l'XML. No necessita cap tipus de processament. El propi XML té tota la base de dades i, a més, és autodescriptiu, és a dir, el mateix XML ja ens indica la relació que hi ha entre els diferent informació. Per altra banda, no té ningú sistema per garantir la integritat de les dades, ni ningú sistema per crear triggers ni transaccions, tot el que tenim de claus forànies, dades autoincrementals, que podem tenir amb altres tipus de bases de dades. Amb bases de dades XML no ho tenim. Podem distingir dos tipus entre bases de dades. Per una banda, les que treballen amb XML. Per una banda, les que estan habilitades per treballar amb XML. Per tant, són bases de dades que no són originàriament creades amb XML, sinó que tenen algun afegit que permeten generar XMLs o obtenir XMLs. I per una altra banda, les bases de dades natives amb XML, que estan creades especialment directament per treballar amb documents XMLs i que per tant no tenen cap tipus de processament. Per tant, aquelles bases de dades habilitades per treballar amb XML són bases de dades que hauran de fer algun tipus de processament entre l'XML i les taules. Quan volem agafar la informació d'un XML i guardar-la en una taula, s'ha de fer un processament. I de la mateixa manera, quan tenim la taula i volem generar l'XML de resposta, també es fa un processament pel mig. Per tant, són una mica més lentes que comparat amb les bases de dades natives creades amb XML. Per altra banda, tenen l'avantatge que poden tenir tots les característiques interessants de les bases de dades, en aquest cas relacionals, com són claus forànies, etc. Les bases de dades creades amb XML normalment es treballen conjuntament amb dos llenguatges, com és el XPath i l'XQuery. Aquests llenguatges són llenguatges que ens permeten crear consultes per extreure la informació ràpidament d'un XML. El XPath és el llenguatge més senzill, ens indica la ruta fins a un node i obtindrem com a resposta la informació d'aquell node. El XQuery és un llenguatge més complex que inclou l'XPath, però que ens permet generar consultes més complexes i ens permet també generar com a respostes XMLs. Per treballar amb bases de dades XML i poder executar els XPath i l'XQuery, utilitzarem un software com és BaseX. BaseX és un software que el que ens permet és generar una base de dades a partir d'un document XML. Per descarregar-lo anem a basex.org i un cop estiguem en basex.org, des d'aquí ens podem descarregar clicant en Download i veureu que aquí tenim l'opció de basex.exe. L'hem de descarregar i l'instal·lem. Un cop instal·lat, quan l'executem, veurem que ens obre aquesta interfàs d'aquí. A partir d'aquí podrem crear una base de dades utilitzant un XML i executar les nostres consultes XPath i XQuery. Com a primer exercici, utilitzarem un XML que teniu en el campus que es diu alumnos.xml. Per descarregar-lo, cliqueu amb el botó dret, guardar enlace como.
i us guardeu el XML en algun lloc que conegueu. Per exemple, aquí, a pràctica 6, em guardo el meu XML. Un cop tenim l'XML guardat, toca crear la nostra base de dades a partir de l'XML. Per tant, obrim base X i anem a crear una nova base de dades. Per fer-ho, cliquem en New, posem aquí la ruta del nostre XML i li donem a OK. Ja tenim creada el nostre XML i la base de dades associada a ell. Per tant, base X ens ha generat això com una base de dades amb aquest XML d'aquí baix. La interfàs pot canviar una miqueta, perquè pot ser alterada per aquí dalt. Això el que activa són diferents mòduls de visualització del mateix XML. Jo ara mateix tinc activats aquests 4, però si cliquem a un altre veureu que ens va activant i desactivant els diferents mòduls. I igualment, per aquí, clicant-los i arrossegant-los els podem canviar de lloc. Els podem mostrar, ocultar, agafeu i col·loqueu-vos com vosaltres creieu millor la interfàs de base X. I anem a veure com creem les consultes XPath. Les consultes XPath són consultes que bàsicament ens indiquen la ruta fins a un tag en concret. I si us fixeu, són consultes molt semblades al que seria la ruta cap a un arxiu. Per tant, les XPath, les consultes XPath, les escriurem aquí dalt, on posa el find, i aquí escriurem la nostra ruta. Si escrivim punt barra, que fa referència a l'inici de tot, a alumnos, i li donem aquí al play, veureu que se'ns ha seleccionat aquí alumnos. Si jo escric alumnos barra delegado i li donem aquí al play, se'ns haurà seleccionat aquí dalt alumnos i delegado. Normalment no treballarem escrivint aquí dalt, sinó que ho escriurem aquí. Punt barra alumnos delegado i li donem aquí el botonet aquest aquí dalt del play. Veureu que els canvis, en comptes d'aplicar-se només aquí en aquesta finestreta, se'ns mostrarà aquí seleccionat. Se'ns ha seleccionat el que nosaltres li hem indicat. Hem accedit a alumnos i a delegado. Per tornar a veure tot l'XML hem de clicar aquí, on surt la caseta. Cliquem a la caseta i tornem a veure tot el document XML. Escrivint només alumnos delegado o barra alumnos delegado estarem accedint a la ruta d'alumnos i a dintre a delegado. En aquest cas només n'hi ha un, però si jo accedís a la ruta de nombre, alumnos delegado barra, ara hauria d'escriure alumno barra nombre i li cliquem aquí al play. Bueno, si no ens surt res és perquè tenim algun tipus d'error, algo que no està seleccionat correctament. Sempre que tinguem algo que està incorrecte, hauríem d'anar seleccionant a poc. Així que tornem a començar. Alumnos, alumno, bé, hem arribat fins a alumno. Si ara accedim a nombre, tindrem tots els nombres, tots els nodes que hi ha en aquesta ruta d'aquí, en aquest path. Alumnos, alumno node, aquest path és satisfet per aquest node i aquest node. Si seleccionem alumno, ens quedarem amb el path alumno, alumno i alumno. En aquest cas, 3 alumnos. Si nosaltres volem obtenir el DNI, haurem de dir que del tag alumno vull extreure el DNI. El DNI s'indica escrivint, afegint arroba i el nom del tag. Tots els atributs s'indiquen amb una arroba i nom del tag, en aquest cas DNI. I aquí tenim tots els DNIs. Fixeu-vos que l'obtenir el DNI
estem obtenint també l'atribut de DNI, el nom de l'atribut i a més el valor. Si jo, en comptes d'obtenir el nom de l'atribut i el valor, vull obtenir el text que conté, el que farem és escriure string i entre parèntesis el que vull obtenir, el DNI. Això el que fa és ens extreu el valor, en aquest cas de l'atribut DNI. Podem anar mantenint diferents XPath clicant aquí. D'aquesta forma podem anar recordant XPath que haguem fet anteriorment. Ara anem a extreure, a mostrar tots els noms. Ja hem fet això, hem arribat a alumno, alumnos, alumno, nombre. Si us fixeu, d'aquesta manera ens surt també el tag. Si volem treure-li el tag, doncs com hem vist, string i el nom del tag. En aquest cas, nombre. Rick, Daryl i Carl. Com podem ara filtrar? Si volem només el nombre de l'alumne que té com a DNI 93400, el que podem afegir són alguns filtres. Els filtres sempre s'afegeixen en aquell tag, quan escrivim tota la ruta, en el punt en el qual volem filtrar. Nosaltres aquí podem filtrar per alumno i a dintre del seu alumno que tingui com a atribut DNI aquest d'aquí. Així que escrivim alumno i aquí per afegir un filtre s'indica entre aquestes claus que el seu DNI sigui igual i entre cometes posem el valor. D'aquesta manera hem obtingut només el nom de l'alumne que té aquest DNI. Com podríem obtenir el nom de l'alumne que té un 7 de nota? Doncs si fins aquí hem aconseguit, aquest seria el nostre path per arribar fins a nombre, si ara volem només el que tingui de nota 7, fixeu-vos, hem de filtrar aquí a alumno, perquè diem de l'alumno volem aquell que tingui dins seu un node nota amb valor igual a 7. I aquí tenim el filtre, en aquest cas Rick. Si volem extreure perquè quedi només el nom, li afegim el string. Alternativament, si volguéssim accedir a tots els tags nota, escriviríem / nota. D'aquesta forma podem accedir a tots els tags nota, però no obtenim accés als filtres anteriors, com hem vist anteriorment. Aquí hem filtrat per nota 7, però si escrivim en / nota no podem filtrar. A l'hora de filtrar podem tenir en compte aspectes com mirar si un valor és més gran, més petit o igual a un altre. És important tenir en compte que per saber si és més gran o petit sempre han de ser un valor numèric. Si és igual podem igualar-ho amb un string. Els valors numèrics s'escriuen tal qual, sense cometes. A les strings s'escriuen amb cometes. Un asterisc ens indica qualsevol cosa. Per tant, aquí dintre estaríem seleccionant tots els tags nombre que hi haguessin dintre d'alumnos, encara que dintre tingués qualsevol altre tag. En aquest cas, dintre d'alumnos tots són alumno, però si aquest d'aquí, en comptes de dir-se alumnos, digués d'una altra manera, per exemple, li hem dit igualment aquest selector d'aquí ens seleccionaria nombre, perquè estaríem seleccionant alumnos i dintre qualsevol tag per l'asterisc i dintre nombre. També podem ajuntar diferents comparadors amb un OR o amb un AND. Les portes lògiques segueixen aquí vigents. També podem fer operacions matemàtiques com sumes, restes, multiplicacions i divisions, però les divisions s'indiquen amb el text div. En aquest cas estaria dividint 8 entre 4. A l'hora que consultes XPath podem afegir molts altres tipus de funcions. Nosaltres només hem treballat amb la funció string,
que ens retorna el valor d'un element. Però també podem utilitzar la funció count per comptar quants elements, quants resultats ens dona un XPath. Si obtenim un valor numèric, és a dir, si el nostre XPath ens dona un valor numèric, podem utilitzar max o sum, max per obtenir el valor màxim, sum per obtenir el resultat de la suma dels diferents valors. Podem conèixer el nom d'un node afegint nodename. Podem saber la mitjana dels valors sempre i quan haguem accedit al valor. Si el nostre XPath accedeix a un valor, també podem saber el valor mínim, igual que hem obtingut anteriorment el valor màxim. També podem conèixer la longitud d'un element amb el string length. Si una consulta ens retorna molts valors duplicats, podem extreure els valors duplicats amb distinct values. I per últim podem utilitzar string join per unir una seqüència de valors, resultat d'un XPath, amb un separador en concret. Fins aquí tota la teoria de XPath. Anem a posar-ho en pràctica. Per posar-ho a pràctica ens descarregarem el primer exercici de tots, que és pràctica 06 base X XPath, i començarem a fer els exercicis. Com podeu veure, l'exercici s'executa, l'heu de fer a partir d'alumnos XML i heu de fer tots els punts. Començarem per fer els primers punts de forma conjunta, a mode d'aprenentatge. Primer de tot, el primer exercici em diu selecciona tots els nombres de tots els alumnos. Així que anem a fer el primer exercici de tots. Seleccionar els nombres de los alumnos. Com hem vist anteriorment, per seleccionar els nombres dels alumnos hem d'accedir a alumnos. Borrarem així. I aquí tenim alumnos, alumne. Això ens quedaria només fins a alumno. Si ara vull el nombre, barra nombre. Fixeu-vos que quan feu un path sabreu si és correcte si concorda exactament amb la resposta que jo us he donat aquí, que us dona l'enunciat. En aquest cas, veieu que la resposta és exactament la mateixa que la de l'enunciat. Per tant, està correcte, així que copiem l'XPath i l'enganxem aquí. Marqueu-lo d'alguna forma perquè es vegi bé que és l'XPath correcte. I pel següent. Diu, muestra todos los nodos contenidos dentro del alumno. Fixeu-vos que en aquest cas es tracta de seleccionar els nodes que hi ha dintre de cada alumno. Com podíem seleccionar tot el que hi ha dintre d'un node? Primer hauríem d'accedir fins a alumno, però si accedim fins a alumno ens està agafant també el tag alumno. Per seleccionar tot el que hi ha dins, recordeu-vos que hem vist que era amb l'asterisc. Cliquem asterisc i ja tenim barra asterisc, estem seleccionant tot el que hi ha aquí sota. Doncs concorda exactament amb això d'aquí, així que aquest és el path correcte. Agafem, l'enganxem aquí. I estos, pel següent, diu, mostra el nombre dels alumnos con DNI 6666. Tornem un altre cop a clicar a la caseta general, i el que volem és seleccionar aquest alumne en concret. Molt bé, per seleccionar l'alumne, primer de tot, seleccionem tots els alumnes. Alumnos, alumno. Això ens selecciona tots els alumnes. Ara, d'aquests alumnes jo vull filtrar. Per tant, aquí dintre vull afegir un filtre. Vull filtrar pel seu atribut DNI. Com era atribut? Amb l'arroba exacta. Arroba DNI igual i el valor. En aquest cas, el valor és 6666. Estic filtrant per tots els alumnes
que tinguin com a atribut DNI 6666. Cliquem aquí i aquí tenim la informació. Però d'aquesta informació només volem obtenir el nom, no? Exacte, el que ens està demanant només és el nom. Així que extraurem només el nom. D'aquí accedeixo al nom. Nombre. I aquí el tenim. Nombre cal, que concorda perfectament amb aquest d'aquí. Per tant, copiem el nostre XPath, l'enganxem aquí i ho marquem. Següent, ens diu mostra el nom dels alumnes amb algun apellido Grims. Cliquem aquí i anem a mirar quants alumnes hi ha que tinguin apellido Grims, 1 i 2. Si us fixeu, tenim 2 alumnes amb algun apellido Grims. Primer el que hem d'obtenir és la informació general, és a dir, la informació de tots els alumnes. Així que d'aquí només volem alumnos, alumno. Això ens retorna informació de tots els alumnes. D'aquí volem filtrar. Volem filtrar aquells alumnes que tinguin com apellido 1 igual a Grims. Però fixeu-vos que també volem aquells que tinguin apellido 2 igual a Grims. Volem aquells alumnes que tinguin Grims tant en apellido 1 com en apellido 2. D'aquests alumnes volem extreure només el nom, així que d'aquí extraiem el nom. Ja el tenim. Rick i Cal són els 2 alumnes que tenen com apellido 1 o apellido 2 Grims. Posem aquí la nostra resposta i anem a per la següent. La següent pregunta diu mostra el DNI de tots els alumnes. Així que anem a veure. Tornem un altre cop a mostrar-ho tot i anem a accedir a tots els alumnes. Alumnos, alumno. De tots els alumnes només volem el DNI. Per accedir al DNI, recordeu que és en /DNI. Jo vull accedir al DNI. Però en aquest cas, fixeu-vos que el DNI no ens l'està demanant d'aquesta forma, sinó que està demanant només els valors. Podríem fer un string i extrauríem només els valors, però si ens demana un al costat de l'altre, significa que hem d'ajuntar-los. Els hem d'ajuntar, és un únic resultat ajuntadet. Per ajuntar a un resultat s'utilitza la string join. String join, primer li posem a l'XPath i a continuació li indiquem quin caràcter volem utilitzar per ajuntar-los. En aquest cas hi ha un espai entre cada un d'ells. I aquí els tenim tots juntadets. És ajuntat aquest path d'aquí, el resultat d'haver executat això, amb aquest espai. Si no li indiquem a la string, veurem que igualment ell ens fa el string. Surt exactament igual. Per tant, ara que ja hem trobat quina és la consulta que ens retorna això, la afegim. Anem amb el següent exercici. El següent exercici ens diu mostra los nombres de todos los alumnos separados por 2 puntos. Fixeu-vos que utilitzarem aquí una altra vegada l'string join, exacte. Primer de tot haurem d'accedir a tots els nombres de tots els alumnos. Alumnos, alumno, barra, fins aquí ens quedaríem només alumno, no, jo vull tots els nombres, barra nombre. Fins ara ja tenim tots els nombres. Què volem? Volem ajuntar-los amb 2 punts. Per ajuntar aquestes respostes, fixeu-vos que ara mateix estem tenint 3 respostes, però jo només en vull una formada per els 3 strings, els 3 nombres ajuntadets, extrets els seus valors i ajuntats per 2 punts. Doncs això, un altre cop, utilitzarem la funció string join, que diu
agafa aquest XPath d'aquí i l'ajuntes, en aquest cas, entre dos punts. Farem una miqueta més de zoom perquè es vegi millor. I aquí el tenim. Això d'aquí copiem perquè és la resposta correcta i la marquem com a correcta. El següent punt diu: muestra el nombre de todos los nodos contenido dentro de alumnos sin repetirlos. Vinga, doncs anem a començar. Diu: muestra el nombre de todos los nodos. Per mostrar el nombre de todos los nodos, accedirem a alumnos, contenidos dentro de alumno, per tant, alumno. Si fem això, estem accedint a tots els nombres, a tots els nodos que hi hagi aquí dins. Ara volem el nombre de los nodos, barra asterisco. Estem accedint a tots els nodos. Però de tots els nodos, jo el que vull ara és només mostrar el nombre. Mostrar com es diu aquest nodo. Per saber el nom d'un node és amb la funció nodename. Nodename ens extreu el nom del node. Però ara estem tenint valors repetits. Si volem evitar els valors repetits, distinct values. Indiquem distinct values de tot això d'aquí i ja els tenim. Tenim els nodes sense repetits. Si els volem situar un al costat de l'altre, podem inclús afegir un string, join, separat per un espai, i ara els estem tenint exactament igual. Copiem i aquí escrivim la nostra resposta. Següent punt, diu: muestra el número de alumnos. El número de alumnos. Que en total n'hi ha 3. Com ho podem saber per saber quants alumnes hi ha? Recordeu, com sempre, jo el que vull és comptar els alumnes, així que començarem per accedir a alumnos. Alumno. Jo vull treballar amb això d'aquí. Vull saber quants alumnes hi ha. Doncs recordeu que hi ha una funció, que és la funció count, que ens indica quants resultats ens dona un XPath. En aquest cas, 3. Aquest XPath alumnos-alumno ens ha retornat 3. Doncs ja el tenim, el nostre count, aquí. Ara una mica més complicat, perquè ens diu: muestra el número de alumnos aprobados. Si tornem un altre cop a accedir a alumnos, alumno, veureu que n'hi ha alguns que estan aprovats i alguns no. Els aprovats són els que tenen una nota superior o igual a 5. Aquest té una nota superior o igual a 5 i aquest també. Però el segon alumne no està aprovat. Com podem saber quants alumnes estan aprovats? El primer que haurem de fer és seleccionar aquells que tinguin una nota superior a 5. Aquí hem accedit a tots, ara anem a afegir-li un filtre. És a l'alumno, la filtro per la seva nota, sigui superior o igual a 5. Perfecte, ja tinc els dos alumnes que tenen una nota superior o igual a 5. Ara anem a comptar quants són. Count, aquest contingut d'aquí, li donem el play i efectivament són 2. Copiem, enganxem la resposta i anem amb l'última de totes, que diu: muestra los alumnos con su segundo apellido igual al primero. Si cliquem aquí, veurem que Rick té com a apellido 1 igual a apellido 2, però la resta no. Així que anem a seleccionar primer a tots els alumnos.
nos alumno i un cop tenim tots els alumnes, ara anem a veure com li podem afegir un filtre perquè el seu apellido 1 sigui igual a apellido 2. Aquí li podria afegir un filtre i dir-li que el seu apell 1 és igual a apellido 2. I aquí el tenim. Ara bé, d'aquest només volem el nombre. Com puc extreure només el nombre? Barra nombre. I ja el tenim aquí. Copiem això d'aquí i ho enganxem aquí. Perfecte. Doncs fins aquí ja hem vist les bases i l'inici del primer exercici de com treballar amb XPath i amb bases de dades amb base X. A partir d'ara, continueu vosaltres.